La Fira del Vehicle Elèctric a la Rambla és un dels atractius de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura a Figueres. Una quinzena d'empreses hi exposen les seves novetats i expliquen als visitants les característiques i les millores que representen per al medi ambient. Hi ha vehicles de tota mena, cotxes de diferents mides, motos, furgonetes, petits camions, bicicletes, patinets i monopatins. Li dones gas i té el seu fren. Pot pujar un 20% de pujada, en gespa, En gespa, sí. I aquí s'engega, i aquí hi ha tres velocitats, aquí dintre. Alguns d'ells es poden provar amb l'acompanyament d'un copilot que fa les explicacions. L'alcalde Santi Vila també ha volgut provar un dels turismes i fer una volta per la ciutat. Exacte, i ara apreta el botó. I aquí no hi ha marxes ni res? Tot esquerra quiet allà. El tens en mode automàtic. Ja està. La Fira del Vehicle Elèctric ocupa la Rambla, on s'ha tallat el trànsit per facilitar les provatures d'aquests vehicles que desperten l'interès del ciutadà. La Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura també ha celebrat altres activitats, com la que han protagonitzat més de mig miler d'escolars de la ciutat. Els nens i nenes han pintat amb guixos de colors part d'un dels vials transitables de la Rambla i també un tram del carrer Sant Pau, que fa pocs mesos que s'ha pacificat i és zona de vianants. Els escolars han dibuixat i han escrit missatges compromesos amb la mobilitat sostenible. Els actes d'aquesta setmana van començar amb la quarta edició de The Figueres Conference al Cercle Esport. L'acte va ser inaugurat pel director general de Transports i Mobilitat, Ricard Font, i s'hi van donar a conèixer exemples de la pacificació de centres urbans, com ara Terrassa o Granollers. També es va parlar de l'adaptació de les ciutats al vehicle elèctric.